I ara sí, que ja acabo amb el resum, una mica el recollir totes aquestes propostes, no? Hem parlat d'identitat, de natura i de cultura. Tres reptes, tres idees amb les seves propostes, que configuren un model de ciutat diferent, una visió que és la nostra, la d'Esquerra Republicana. Pel que fa a la identitat, treballarem per integrar el passat en el present, amb exemples com el de recuperar el llegat del Liceu Escolar, el Centre d'Interpretació del 1707 i fer de la llengua catalana, com he dit, un instrument de cohesió social i de construcció de la Catalunya del futur, de la nostra ciutat de futur. Pel que fa a la natura, incorporarem també aquest concepte que avui us he posat sobre la taula, la sociopologia, el benestar social a través de l'ecologia, amb propostes com la integració del riu i el seu entorn a la ciutat, impulsar projectes de nostàlgia a l'horta i connectar els dos turons. I pel que fa a la cultura, defensarem i treballarem perquè l'IMAC sigui realment una fàbrica d'idees i que doni impuls als projectes culturals artístics que es presenten des de la ciutat. Evidentment, nosaltres som els primers que hem de defensar i apostar perquè els nostres artistes i els nostres músics tinguin les oportunitats que li convenen. I també, com he dit, donar la vida que li convenen al centre històric. Tenir un model de ciutat o comptar amb una visió diferent a l'actual és indicatiu de que disposem de futur, i aquest futur, evidentment, podem millorar-lo, enriquir-lo i refinar-lo en les aportacions de tothom. Nosaltres avui, amb l'oportunitat que ens ha donat l'Ateneu de fer aquesta xerrada, comencem una etapa on volem posar sobre diferents taules de la societat organitzada de Lleida aquesta nova visió de la nostra ciutat, amb l'objectiu que sigui coneguda, reconeguda, debatuda i consensuada en els aspectes que pugui ser, i d'aquesta manera, finalment, poder presentar-la com un projecte que a nosaltres s'ha de traduir en un programa per les properes eleccions municipals. Perquè, evidentment, totes aquestes propostes que us he presentat no es poden fer ni d'un dia per l'altre, sinó que són projectes que s'han de treballar i pensar. Sota aquest plantejament, nosaltres anirem fent aquesta feina amb l'objectiu de passar de les paraules als papers, dels papers als expedients i dels expedients a les realitats tangibles. Per part meva, també dir-vos que us he parlat dels tres reptes que plantegem com a Esquerra, i a nivell personal, jo també em marco el repte de poder treballar aquests reptes, aquests objectius, aquestes propostes de cara al 2011. Tenim un projecte per al 2011, però l'hem de treballar dia a dia, i de moment tenim dos anys que encara queden i que volem aprofitar-los al 100%. A mi m'agradaria poder capçalar aquesta tasca ara com a portaveu, que és la feina que em toca fer, i quan toqui, com a candidata a l'alcaldia de la meva ciutat, amb il·lusió i espero que amb la complicitat i el recolzament de moltes persones. Us agraeixo molt l'atenció que m'heu donat, que m'heu ofert avui aquí, em sembla una mica de calor, i voldria acabar amb la meva intervenció amb una altra frase de Víctor Torres, que tot i que la va dir fa més de 10 anys, avui és més vigent que mai. Al Víctor li van preguntar quina seria la seva ciutat ideal, i ell va dir: si el Segre fos més cabalós, si arregléssim el Canyeret i la muntanya de la Seu Vella, si trobéssim una bona solució per a la plaça Sant Joan i si no toleréssim cap més agressió urbanística, aquesta ciutat, per mi, seria Lleida. Moltes gràcies.